Paraules que s'han tornat malsonants. Havent parlat de la bossa, que ja no vos tocaré més la bossa o la piscina, amb aquest tema, tenim l'exemple de com bossa era més fàcil pronunciar bolsa per a que no volguera dir escrot i així no ser malsonant. Vos en donaré dos exemples més. En valencià existia la paraula foll, folla, folls, folles, que té el seu equivalent en francès fou, folle, fou, folle. És una persona que està dement. Què passa? Que el femení folla, folles, actualment pot ser malsonant perquè en castellà follar vol dir fotre. Però follar també existeix en valencià i vol dir xafar el raïm per a fer most. El segon exemple és polla. La meua iaia, ma germana, una vegada li digué que era una polla. Però això no vol dir piu, pardal, xufa, que es diu de moltes maneres. Una polla és una xica jove, és una xicona, una polleta. I m'ha vingut al cap una cançó que cantava la iaia que dia alça l'aleta polleta o et picarà el pollastret. O sigui, alça l'aleta polleta vol dir xicona i el pollastret és un xicon. I vos en donaré una en francès. El xat GPT en francès es pronuncia GPT, que escrit així vol dir m'he tirat un pet, he petat. I vosaltres en coneixeu d'altres que s'hagin tornat malsonants? Au, cacau.